portem del següent punt de l'ordre del dia, ja són pregs i preguntes. Comencem doncs els pregs. Hi ha un preg d'Esquerra Republicana. Sí, gràcies, senyor alcalde. En les modificacions de crèdit que s'han fet en els últims plens s'ha acordat adquirir una escombradora nova i un nou vehicle per serveis socials. Demanem al govern municipal que aquests vehicles siguin elèctrics per continuar amb la política d'estalvi energètic a la que l'Ajuntament es va comprometre signant el Pacte d'Alcaldes per la Sostenibilitat. Molt bé, moltes gràcies. El respon el regidor Juanjo Almansa. Sí, gràcies, alcalde. Bé, estudiarem aquestes possibilitats i si el pressupost ens ho permet, doncs tirarem endavant aquesta actuació. Molt bé. Hi ha dos pregs de la CUP. El seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. El primer és que el darrer semàfor per creuar la Riera a la banda de dalt de la vila, on hi ha els apartaments Catalunya, pujant a mà dreta, no està il·luminat com la resta. Demanem que s'il·lumini. Recollim el preg. I el segon, al capdavall del Rial de la Serp, abans d'ajuntar-se amb el d'en Botifarra, cada cop que plou se solca allà on segurament hi havia hagut rampes de Portland construïdes amb la intenció que l'aigua llisqués i precisament no fes el forat. Demanem que restaurin de nou aquestes rampes, atès que el veïnat, quan ha plogut alguna vegada, no pot accedir a casa seva. Molt bé. Respon el regidor de Medi Ambient. Sí, deu ser al capdamunt del Rial de la Serp, amb un botic. No, allà on, perquè ens entenguem, sí, on hi ha el pont de la carretera, doncs exactament uns quants metres més amunt. En tot cas, el que farem serà la setmana vinent, el més aviat possible, i enviarem als tècnics de Medi Ambient perquè s'ho miri. En tot cas, ja li avanço que hem volgut fer intervencions en algun lloc per millorar temes de mobilitat com el Rial del Sapí, que hem de demanar informe a l'Agència Catalana de l'Aigua, i ja ho dic avanço que l'Agència Catalana de l'Aigua és absolutament contrària a que es posin paviments. En tot cas, mirarem, tècnicament no ho sé, però tècnicament mirarem a veure si hi ha alguna possible solució en travessers o amb el que sigui. En tot cas, si em permet, els hi podia recordar que ja hi havia hagut aquesta mesura, o sigui, el travesser ja hi és, i el que s'ha acabat desapareixent, perquè ens entenguem, és la rampeta que feia, i això evita, ara com que ha desaparegut, doncs clar, el travesser continua sent-hi i és aquí on està. Però en tot cas, el suggeriment. Ja li dic que ja hem quedat aquest migdia amb els tècnics, que quan he rebut les preguntes encara estaven aquí, que la setmana que ve, a la que puguin, doncs s'ho vagin a mirar i a veure si poden fer una proposta tècnica que faci possible la millora de la mobilitat i que no es marxin les sorres, vaja. Molt bé, comencem doncs el torn de preguntes. Hi ha una primera pregunta d'Esquerra, que també en té una semblant, que és sobre la nau de la brigada, que també la té la CUP i també la té Iniciativa. Per tant, si volen els tres fer la pregunta, sisplau. Fa un parell de mesos el govern va anunciar que en pocs dies la brigada municipal seria traslladada a la nova nau. Ja s'ha realitzat aquest trasllat? S'estan pagant dos lloguers, el de la nova nau i el de l'antiga? Quin ha estat el motiu perquè no s'ha portat a terme el trasllat? Molt bé, moltes gràcies. La pregunta de la CUP. Bé, en el mateix sentit, en quin estat es troba la nova nau de la brigada? Molt bé, moltes gràcies. I en nom d'Iniciativa, la seva regidora, Sun Bayiu, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Preguntem al govern quants mesos fa que s'està pagant doble lloguer per no haver-se fet el trasllat a la nova nau de la brigada i quin és el sobrecost real que té per l'Ajuntament el fet que encara no s'hagi fet efectiu. Igualment, volem saber quina és la previsió que la brigada ocupi la nova nau després que el regidor d'Obres i Serveis hagi anunciat fins a 3 dates diferents perquè els treballs estiguessin enllestits. Molt bé, respon el regidor de la brigada de serveis, senyor Juanjo Almansa. Gràcies, senyor alcalde. Bé, partim des d'un principi que la nau necessita, la brigada d'Obres i Serveis necessitava un nou espai per exercir el seu treball. Tots sabem que des de fa anys la brigada estava en un espai, diguéssim, inadequat per fer els treballs que han de fer al carrer. Doncs a partir d'aquí aquest govern es va posar mans a l'obra per buscar un altre espai i fins que van trobar
nau que encara que sigui més petita, pensem que és idònia per les tasques que pot exercir la brigada. Vam trobar aquesta nau més petita a Vall de Gata i vam decidir fer un lloguer per tal de que ens puguem traslladar en aquell espai. Es va fer una modificació de crèdit per adquirir uns diners perquè la brigada mateixa fes uns treballs dins de la nau per tema vestuaris i dutxes per adaptar-lo a les necessitats de la brigada. Sí que és veritat que a l'hora de fer la mateixa brigada les feines s'ha retrasat més del compte, això ho reconec i inclús les culpes me les dono jo mateix, perquè tenim altres feines al carrer que ens han fet sortir i tornar i això ens ha retrasat el que és les obres. Sobre el tema del pagament dels lloguers, teníem pressupostat el pressupost fins al mes de març pagar, diguéssim, l'antiga nau, que és el que s'ha fet. Aquests 2 o 3 mesos que queden pendents ho hem de negociar amb el propietari de la nau a veure com ho fem i de quina manera ens podem estalviar algun mes o quina manera negociem aquest preu. Regidor, sí. Anabel Moreno. Sí, gràcies. És que lamentablement no he entès l'últim que ha explicat sobre el lloguer. S'està pagant el de l'antiga nau, s'han pagat 3 mesos, estem al juny, o sigui que els hi devem 3 mesos. O sigui, nosaltres vam pressupostar pel 2014 3 mesos. Quan es va acabar 3 mesos, fins al 31 de març. Això està pagat. A partir de llavors, nosaltres vam dir que anàvem una mica traçats, escolta, no passa res. És veritat que aquesta setmana mateix, deu fer 3 o 4 dies, ens ha dit, escolteu, ja porteu 3 mesos, potser que negociem alguna cosa, que us vam dir que a l'abril no passava res, al maig potser que pagueu un mes. Per tant, ja sap que estàvem a precari, per tant, a precari seguim igual. En aquests moments la nau es fa servir més, la nova nau, que la vella, però encara no està acabada. Per tant, hem donat ordres, perquè ja sap, doncs que ja l'1 de juliol ja definitivament vagin tots allà, perquè tot el que és de la nau, tot el tema de dutxes i tot això ja està fet, tot el tema de vestuaris. Per tant, a partir de l'1 de juliol se'ls ha comunicat, em sembla que avui el regidor hi ha anat al migdia, perquè tenien altres temes que parlar, que l'1 de juliol tindran que abandonar definitivament la nau. Per tant, d'abril, maig i juny no ho hem pagat, la veritat és que no teníem previsions de pagar-ho, no ens havien reclamat res, el primer mes no hi havia problema, ara sembla que han fet algun truc dient, home, ja porteu 3 mesos a veure si ens posem d'acord amb alguna cosa. Evidentment, amb tots els respectes, jo crec que s'ha de pagar perquè a precari no estem, que hi havia un contracte de lloguer. Vull dir que, evidentment, s'ha de pagar. Més que res que es doni pressa en acabar la nova nau, que és del tot necessari. Jo comparteixo amb el regidor Almansa, i urgent, però clar, ens ho van anunciar amb totes les alegries ja fa molts mesos i això està aturat. Té tota la raó. Bé, en tot cas, el regidor ha comentat que havien fet una modificació de crèdit, però l'obra està pressupostada. Sí, nosaltres quan vam portar la modificació de crèdit, no sé si fa 2 o 3 mesos, ara mateix no recordo les dates, ens vam pressupostar 72.000 euros, això ho hem aconseguit rebaixar una mica, això va ser una memòria que va fer el tècnic de l'Ajuntament per veure quan costava el material i les coses en plan d'enllumenat o d'aigua que s'ha demanat exteriorment, es va fer un estudi i va sortir a aquest preu. Per tant, amb aquest pressupost acabarem l'obra. Sí. Amb molt menys, eh? S'ha reduït. Ho hem reduït. No, la meva pregunta... No és per acabar, perdó. Disculpa. Ho acabarem amb molt menys, però haurem pagat 2 lloguers durant uns quants mesos. Vull dir que segurament acabarem igual o pitjor. Sí, aquesta era l'afirmació que li volia fer, de que vostè em va dir en un ple que no es pagava el lloguer de l'altre fins que no sortissin de la nau de la que tenen actualment. Jo recordo que em va comentar això, i que aquests 72.000 euros eren de llarg, perquè ja havien fet una previsió molt llarga, i amb aquests potser es podria pagar aleshores aquesta gent que no li estan pagant. Vaja, no ho sé, veig una mica aquí una mica d'indefinició i una mica de mal plantejament. Exactament no sabria dir la xifra, però hem baixat bastants diners,
perquè ens hem ajustat una mica molt al pressupost i amb aquests diners tindrem de sobres per pagar, si es deu alguna cosa, a l'antiga nau. En tot cas, la meva pregunta, continuo dient, el sobrecost és: s'ha pagat fins ara lloguer a les dues bandes, a les dues naus, per les dues naus? S'ha pagat fins al març, com estava pressupostat. Per les dues naus? Per les dues naus. Llavors, m'agradaria que em fes números i em digués exactament quin sobrecost ens ha costat aquest trasllat. Que em va dir que tant l'alcalde com vostè va dir que això era una cosa que ja estava... que s'estalviaven la xocolata del lloro. Perdoni, un lloc on te pagues 4.000 euros i ara em pagaràs 1.500, digui'm, 3.850 avui en dia. I fas 1.500, evidentment que hi ha uns mesos que eren, per això els van pressupostar els dos, tant els d'un com els de l'altre, fins al 31 de març, tinguent en compte que ens pensava que el 31 de març acabaríem abans de Pasqua. I per tant, quan nosaltres després de Pasqua vam seguir dient que ja hi érem, el propietari no va dir res. És d'aquesta setmana que dirà, escolteu, ens estem allargant una mica. Bé, en tot cas, repeteixo que m'agradaria saber el sobrecost d'aquests mesos de la brigada. Vostè mateix ho pot calcular, si una ja val 3.500 i una 1.500... Jo també ho miraré. O sigui, ara la meva pregunta, com que era això, volia saber si es pagava per duplicat. I realment vostè m'ho acaba de confirmar. Ja hi he respost. Molt bé. Següent pregunta. Quines subvencions s'han demanat quan el POSC i el FEDER? Quan va acabar el termini per presentar aquestes subvencions? Encara tenim la pròrroga concedida per la cobertura de la Riera, tram entre Xipers i Gau i Santa Clara? Respon el regidor d'Urbanisme. Sí, hi haurà una part de la pregunta que li tindré que fer una consulta tècnica perquè com he mirat les preguntes ja no era el tècnic, que és els plaços, perquè no ho recordo quan es va entregar, però dir-li que van demanar en el POSC que hi havia dos aspectes. Un era el de, diguéssim, l'obra pública, que vam demanar el que és la urbanització de la part de les voreres de la Riera. Això té un cost aproximat. Li dic aproximadament perquè ja dic que no he pogut fer la consulta. Uns 500.000 euros i el manteniment de rieres i rials, que és l'altra part que es podia demanar per manteniments, que són 250.000 euros en 4 anys. Per tant, són aproximadament uns 60.250 euros a l'any. I el FEDER, que vam demanar, l'aportació màxima estava a l'entorn de 480.000 euros, van demanar, com ja hem comentat alguna vegada, la remodelació, la reurbanització del que és el Rial de Pau Costa. En quant al que diu la cobertura de la Riera, sàpiga que els plecs de condicions administratives estan fetes. Només ens falta l'informe d'intervenció, que igual avui ja estava fet, no ho sé, vull dir, perquè això era ahir que en parlàvem amb la tècnica i doncs mira, avui s'ha firmat, per tant és molt possible que surti el plec de licitació, no sé, la setmana que ve, és una qüestió de secretaria, i jo prevec, tinguent en compte que hi ha el mes d'agost pel mig, aquesta obra la tenim que tenir començada abans de final d'any. Si tot va normal, 25 dies de publicació, empreses que es presenten, obrir pliques, calculo que a final de setembre podríem fer l'adjudicació de l'obra a l'empresa i podríem començar les obres o a finals de setembre o principis d'octubre, que ja era la voluntat del govern de no fer aquesta obra en període d'estiu, perquè és una obra de 4 mesos. Molt bé. Regidora. Un aclariment. A veure, sobre el POSC aquest prorrogat, em diu que l'hem de començar abans de final del 2013. Jo tenia entès que era acabar abans del 2013. Començar. O sigui, hem de començar l'obra abans i així està previst i així es marquen els plaços. Per tant, pensem, més enllà del que surti en les millores de la licitació, que igual surt en menys temps, com es licita, o menys preu del previst. Però, en principi, el que hi ha és això, s'ha de començar abans d'aquest any, ha d'estar començat, i té que haver-hi certificació d'obra, evidentment, i la previsió és que, ja ho dic, el mes de setembre, si som optimistes, i el mes d'octubre, doncs, si es va una mica més a poc.
Bueno, espero que així sigui, perquè ja hem perdut massa temps amb aquesta cobertura, que ja hauria d'estar acabada i inaugurada i gastada i tot, és una llàstima. No, sí, espera, un moment. Escolti, aquesta cobertura ha anat el més ràpid possible. Jo no sé si vostè és partidària de fer obres al juny, juliol i a l'agost, al mig de la Riera. Nosaltres, sincerament, no en som partidaris. Però aquesta cobertura ens planteja un problema que ara estem treballant perquè no estava treballat, que és quan ho tinguem cobert, què fem? Moltes coses. No hi ha absolutament cap projecte d'urbanització de la part superior. Hem tingut que incorporar un projecte d'accessibilitat que vam tenir que fer una modificació de crèdit perquè, esclar, no hi havia ni com accedir a la cobertura tal com està la Riera en aquests moments. Per tant, home, no em retregui aquestes coses perquè jo crec que tots fem, amb els mitjans que tenim, el que hem de fer i pensant en el millor possible. No em retregui, en tot cas, aquests retrasos perquè no són de rebut. Senyor Fontbona, veig que vostè no té memòria i tant que són de rebut. Vostè se'n recorda per què no està feta aquesta obra o és perquè estava malament el projecte? Vostè se'n recorda que la van retirar en l'aprovació de pressupostos de l'any 2011 a canvi d'una cosa? No he acabat, senyor Fontbona. Una cosa que no penso tornar a repetir perquè m'avorreix fins a la sacietat, però és que vostè ha de fer memòria, que vostè va ser un dels culpables que això no estigui fet ara mateix. No he acabat. I si no té idees per veure què es fa a sobre, faci un concurs d'idees, faci un procés participatiu, que vostès en saben molt i els agrada molt fer això. Bueno, nosaltres en tenim moltíssimes d'idees. Una altra cosa, perquè clar, és que no em deixa acabar, senyor Fontbona. Sobre les voreres de la Riera que ha dit que han sol·licitat el POSC, m'ho pot detallar? Perquè és que no sé què es refereix. Arreglar les voreres de la Riera, 500.000 euros, no sé què és. Sí, sobre manteniments de rieres i rials, 250.000 euros. Vostè ja s'ha posat d'acord amb l'ACA? Perquè, com ha dit en la resposta que li ha donat el meu company Caldeira, rieres i rials no són nostres, són de l'ACA. És a dir, llàstima que crec que perdrem aquesta subvenció igual que la del FEDER, que està més que perduda, perquè no ens ho donaran. Entre altres coses perquè nosaltres no tenim finançament, l'ACA no té finançament, ningú té finançament. Per tant, fantàstic, si ho aconsegueixo, de veritat que els hi faig un homenatge, però ho dubto. No, doncs ja ho pot començar a preparar. Que consti en acte que ens faran un homenatge a la regidora d'Esquerra Republicana. Em costarà molt, però el farem. Em sap greu... Senyor Fontbona, no he acabat. Vale, acabi, continuï. No arribarem a les mocions i no serà culpa meva. Ara m'haig de mossegar la llengua, senyor Fontbona. És que em fa perdre el fil, mire. Bé, és igual. En tot cas, li demano una resposta breu, concisa, si és que vol contestar-me més. Sí. Escolti, jo lamento el seu to pessimista. Escolti, hem demanat allò que crèiem que teníem que demanar. Vostè hauria de saber que el POSC aquest any tenia dues línies. Hauria de saber. Una era per inversió. Hem triat la Riera sobre un projecte de dinamització comercial a cel obert. Les millores en les voreres de la Riera, que són els accessos al nostre comerç. I això hem demanat una subvenció al POSC i hem consignat en el pressupost de l'Ajuntament, no em faci dir els números exactes, doncs la part que li tocaria a l'Ajuntament i està consignada en el pressupost que vam aprovar aquest any. Hi ha una altra part que és la d'obres de manteniment. Aquest Ajuntament ha demanat com a obres de manteniment en el POSC per fer els manteniments de rieres i rials. Això és el que hem demanat.
és perfectament normal. I per tant, això és una aportació fixa que pel nombre d'habitants són 250.000 euros en 4 anys. Aproximadament són 60.000 euros l'any. I en quant al FEDER, ja ho hem dit aquí alguna vegada, i a més ho hem dit públicament, que hem demanat per temes de seguretat la canalització de Pau Costa. Jo no sé si ens ho donaran o no ens ho donaran, no ho sé. Home, però avançar igual, no sé, vostè ara que té un pacte a la Generalitat amb Convergència igual ho sap més bé que jo, però és el que hem demanat i em sembla obres i accions coherents i necessàries en aquest poble i que amb els diners municipals no podem fer. No sé si m'hi ha preguntat alguna més perquè jo també m'he perdut. El què? Jo li havia preguntat quan acaba el termini. Sí, això li he dit... No ho sap. Li he dit que li faré la consulta perquè com he mirat les preguntes, les quantitats exactes dels FEDERs i dels POSC i de les dates en què ho van presentar, doncs ho haig de preguntar, com vostè entendrà, perquè ha estat al govern, ho haig de preguntar a algun tècnic que et digui exactament quan ho van presentar. Bueno, jo com ho feia jo mateixa sí que sabia els terminis, però bueno, és igual. És que vostè és un crac, eh? I tant, i tant. Sí, no cal que ho digui. En quant a... Tenia menys recursos que vostè, senyor Fontbona. Per això és un regidor d'Esquerra. Continuï. Bueno, en fi. És que em perdo, em desconcentra. A veure, doncs ja que ha de preguntar quan ha acabat el termini, també pregunti quin dia ens donaran la resolució de la concessió. Perdó, quina resolució de la concessió? Del POSC. Quan ens ho comuniquin ho sabrà tothom. Si m'ho pot dir quan acaba. El dia que ens ho donen, doncs també ho preguntaré, no ho sé. Molt bé. Regidors d'Esquerra, té més preguntes, eh? Està per la meitat encara. A veure, el grup municipal de Convergència en declaracions de Radio Orenys el passat diumenge va dir que es faria un nou col·lector per sufragar els problemes de clavegueram. Ens pot concretar una mica més? Qui farà aquesta inversió? Sí, hi ha una pregunta semblant, però quan parlem de col·lector no sé si s'equivoca, perquè hem parlat de col·lector de Rial Saclavella i no jo el dominical. Hi ha prevista una acció d'un col·lector a Rial de Saclavella que aquesta setmana crec que ha comptat amb l'informe de la firma d'intervenció i que probablement es podria fer la setmana que ve o l'altra. En quant al col·lector de Saclavella, en quant a altres col·lectors, l'alcalde contestarà. Bé, si estem parlant de col·lector, era de Saclavella. Si estem parlant de les obres del que jo parlava, que era de l'ACA, de tots els que nosaltres vam anar a reunir, també hi havia una altra pregunta d'iniciativa que si vol les contesto o ho fem després, perquè és semblant. Regidora. Sí, aquest diumenge l'alcalde va explicar al programa dominical de Radio Orenys que el Departament del Territori i Sostenibilitat té dues propostes per solucionar el problema dels vessaments d'aigües fecals del clavegueram d'Arenys de Munt que baixen per la riera fins a la nostra vila. L'alcalde, jo no el vaig escoltar, va dir que no hi havia cap projecte... Vostè s'ho perd perquè soc molt bo. Ja ho sé. No comenci. L'alcalde va dir, però, que no hi havia cap projecte en ferm tancat i que tampoc hi havia en aquests moments el finançament previst. Sigui com sigui, que la reunió que es va mantenir el conseller Santi Vila amb els representats de tots els grups municipals de l'Ajuntament d'Arenys el passat mes d'abril, al Parlament, al qual hi vam assistir, en va sortir el compromís de liderar totes aquestes demandes arenyenques i es va convocar i a convocar una reunió sol·licitada per tot el consistori abans de l'estiu per oferir-ne una solució viable. Preguntem al govern si hi ha una data prevista per a aquesta nova trobada, perquè sabem que va venir el conseller i tampoc no ens va... I sap que el conseller va venir en visita privada. Sí, ja m'ho va dir. La qüestió està... Privada, però... Hi ha data per tornar... O sigui, hi ha data concreta per anar-hi tots una altra vegada, o l'alcalde o algú? No n'hi ha data. S'ha demanat aquesta reunió? Sí, ja. Vostès saben que la data, el 10 d'abril, ens van dir una sèrie de coses. Una, que el director general en aquell moment sortia del Ministeri, semblava que amb bones notícies, i que ens anirien informant. La veritat és que la informació és amb comptagotes i encara no hi ha res. Què vaig dir jo que m'havien dit a mi justament la setmana passada? Que
entre l'ACA i el director general, el senyor Llebot, i el Ministeri de Medi Ambiente han redactat 2 projectes, un que puja 1 milió i escaig i l'altre 2 milions i escaig. L'hem vist aquest Ajuntament que els volem veure? No. Ells estan decidint quin dels 2 creuen que és el que s'ha de fer ja. Per tant, han de discutir això. 2. Qui paga? Estan discutint en aquests moments quina quantitat paga el Ministeri de Medi Ambiente i quina quantitat paga l'ACA. Jo els vaig dir que, sisplau, abans d'acabar, abans de l'estiu, per tant, entenc que entre Sant Joan i acabar el juliol, ens tindrien que tornar a convocar per informar-nos de totes aquestes passes. Per tant, els vaig dir que s'havien compromès, recordin que fins i tot s'havien compromès que durant el mes de maig ens convocarien com a mínim en l'alcalde d'Arenys de Mar i d'Arenys de Munt, i això tampoc ho han fet. Per tant, la informació que tinc és la que jo els he donat. No en tenim més, ni ens han convocat cap més vegada, ni hem vist cap projecte. El que sabem és, com a mínim, que s'hi han posat a la feina, que han donat hi ha 2 projectes, que han de decidir quin dels 2 projectes és el que creuen que és el viable i que han de posar els diners per aquí. Per tant, sí que hi haurà els diners, però encara no diuen quina quantitat posarà cadascun. O sigui que queda descartat el colze aquell, també no ho sap. No sabem. No se sap quin projecte es fa. Entenem allò que ens agradaria a tots, que era que ja directament tot el clavegram d'Arenys de Munt anés amb un tub directament paral·lelament a l'autopista i que ja no ens baixés fins aquí baix. Jo crec que això no està inclòs aquí perquè jo valia entre 3 i 4 milions d'euros. Per tant, quan parlem d'un projecte entre 1 i 2 milions d'euros no està inclòs això. Però de totes maneres no hem vist res més ni tenim més informació dels que els he dit. No tenim encara aquí cap projecte tècnic, ni els nostres serveis tècnics s'ho han pogut mirar, ni hem anat a cap reunió que vostès no sàpiguen ni que vostès no hi siguin. D'acord. Doncs esperem que quan hi sigui que ens... Evidentment. Vam començar-ho això plegats i ho acabarem plegats. D'acord. La pregunta 5a la dono per resposta. Sí, exacte. Sí. En l'últim ple, tots els grups municipals ens van posar d'acord en que la terrassa de l'espai gastronòmic estaria millor ubicada uns metres més enrere, pel que s'havia de poder moure el fanal de la Riera. Els propietaris van estar d'acord en fer-ho. Com està aquest tema? Respon el regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona. Sí, jo no crec que s'hagi de moure un fanal de la Riera. Un interès privat no ha de provocar que l'interès públic, en tot cas, s'hagi de modificar. Els fanals de la Riera estan d'aquesta manera perquè formen part d'un projecte que es va fer en el seu moment, lumínic, que il·lumina per igual tot el que és la Riera. No és el mateix moure un banc que moure un fanal. Per tant, el meu criteri que jo he traslladat a serveis tècnics i que estan d'acord amb mi és que moure un fanal jo no ho trobo convenient. Altra cosa és que, ja ho vaig comentar en el ple passat, haurem de modificar alguns temes d'ordenança que tenim, que marca que hi tenen que haver-hi 2,5 metres des de façana, però que quan són voreres més amples tampoc marca un criteri que haurien d'estar més al costat del que és la Riera perquè quedés un pas més ample. Això ja ho vaig comentar-ho en el ple passat, però jo si es col·loquen allà amb el fanal a dintre la guingueta no tinc absolutament cap problema, però moure un fanal, per què? Home, perquè després aquesta activitat cessa i es queda el fanal mal col·locat. Regidora. A veure, si no vol moure el fanal no el mogui. En tot cas, li recordo que vostès ens van proposar precisament d'aquest mateix local convertir una finestra en una porta amb la condició proposada pels grups de l'oposició que en acabar-se la llicència d'activitats d'aquest mateix local tornaria un altre cop a deixar-se la porta en finestra. En tot cas, hi ha una mica de contradicció. O sigui, diu que no mourà un fanal públic per un local privat, però és que resulta que el local privat està ocupant
l'espai públic de la Riera. I a més és que el ple passat, el que va tenir de bo és que tots els grups municipals vam estar d'acord en que era una terrassa que estava enmig de la Riera i que només visualment ja molestava. Per tant, no entenc, jo els hi torno a demanar i a suggerir que facin enretirar la terrassa un altre cop perquè no estigui enmig de la Riera. Facin-s'ho com vulguin, o no treguin el fanal o que el fanal quedi enmig de la terrassa. Ja ho vaig dir el ple passat, jo ja vaig insistir en aquest tema. La terrassa compleix amb la normativa que té en aquests moments i la que ve tinguent històricament l'Ajuntament en quant a la concessió de terrasses. Té els 2,5 metres fins a vorera. El que sí li dic que farem l'any que ve, perquè ara la llicència està donada i perquè no volem causar un perjudici a ningú, doncs probablement canviar aquesta normativa. No per aquest cas, sinó per algun altre cas més que hi ha por ahí. Vull dir que estiguin el més arrambats possible. Aquesta és la posició del govern i aquesta és la resposta que li dono. Molt bé, moltes gràcies, regidor d'Esquerra. Ara inicia les seves preguntes el regidor de la CUP. Té la paraula el regidor David Caldeira. Bé, la primera pregunta anava en el sentit de si es continuava fent el reforç de la brigada, però ja hem vist aquesta setmana que el reforç de les tardes, em refereixo, i hem vist per premsa que s'ha restablert, atès que havia deixat de funcionar, i per tant, pel que fa al sentit de la pregunta, ja queda fora de joc. No queda fora de joc, perquè no hi ha retén a la tarda. Doncs aquí jo m'he equivocat. Almenys he vist informació que semblava que anava en aquest sentit. Hi ha una pregunta també semblant, avui s'ho han dit, les preguntes, els tres grups, hi ha una pregunta semblant d'iniciativa, sisplau, que la volen dir, així el regidor de serveis els podrà contestar. Molt bé, no ens diem les preguntes, però em sembla que ens preocupen temes bastant comuns i un model d'Arenys també similar. Hem sabut a través dels informatius de Ràdio Arenys que finalment ha entrat ja en funcionament un retén de la brigada de les 24 hores del dia des del passat cap de setmana i fins al proper 15 de setembre. Preguntem al govern si aquest servei permanent que comporta la disponibilitat d'un PO i d'un oficial fora de les hores del servei habitual podrà fer front al contingent important d'actes i d'esdeveniments com també els serveis especials que hi ha al llarg d'aquests 3 mesos o es preveu també el reforç d'hores extraordinàries. Molt bé, el respon el regidor dels serveis, senyor Juanjo Almansa. Sí que és veritat que hi ha una notícia a la portal web de Ràdio Arenys que diu que començaria els 15 de juny fins al 15 de setembre. Si escolteu les declaracions meves a la ràdio, jo vaig dir que s'estava estudiant la possibilitat d'arribar a un acord amb la brigada perquè es facin aquest retén. Sembla ser que aquesta setmana arribarem a l'acord, falten tancar alguns serveis, però sembla ser que tot anirà bé i jo, quan ho tanqui, us ho passaré a les condicions i tot com anirà. En principi, el que volem aquest govern és que durant els 3 mesos d'estiu, que és quan hi ha més festes, més personal al carrer, més activitats, hi hagin disponibles durant les 24 hores del dia, és a dir, un retén de la brigada, per si hi ha alguna urgència, sigui un accident de cotxe, ja sigui qualsevol cosa que pugui passar durant totes les nits o inclús els caps de setmana, que sabeu que ara mateix no treballem. Això quedarà, diguéssim, ocupat, això quedarà establert i al mateix temps establirem el mateix complement del retén de la brigada, establirem un complement d'hores extraordinàries per a aquests dies programats, dies festius, ja puguin ser Sant Joan, Sant Pere, Sant Zenó, les festes d'Espriu, Sant Roc, inclús el dia de la Diada, que puguin treballar. És a dir, tot anirà en un PAC, que és el pacte que estem acabant de perfilar amb la brigada, tot en el mateix PAC que inclogui el retén com a treballar en aquests dies festius programats. Per tant, sí. Perdoni, per tant, hi ha partida pressupostària prevista per pagar i alhora els treballadors estan d'acord amb l'assignació que se'ls ha proposat o se'ls ha fet alguna proposta en concret? Sí, la proposta està a punt de tancar-se. Vull esperar fins demà passat que es puguin tancar i puguem signar. Sí que hi ha partida pressupostària, ens hem ajustat molt als números. Serà un servei que tant pel servei com econòmicament beneficiarà l'Ajuntament i beneficiarà el treballador.
i quan ho tingui, espero que sigui abans del cap de setmana, encantat us ho passaré. Molt bé, aquest anunci que ens fa que sembla ser que tot anirà bé, de veritat que nosaltres també creuem els dits perquè sigui d'aquesta manera, perquè és un col·lectiu que amb greuges respecte d'altres, amb la policia es va arribar a un acord amb aquestes borses d'hores pactades i en canvi la brigada l'aïllament d'hores extraordinàries sovint els hi comporta problemes perquè la retenció d'un mes concret que cobren els hi fa a sobre tenir que pagar més i en canvi si no ho he entès malament i pel que he notat per apuntar al nostre blog que sempre ens fem ressò de les respostes que ens donen que s'acabaria de fer un PAC amb una quantitat fixa assignada a cada treballador que estigués disponible per fer el retent. Seria d'aquesta manera. Sí, la cosa va per aquí. Molt bé. És el mateix sistema que amb la policia municipal. En fem un complement de flexibilitat. S'hi han apuntat els treballadors de la brigada que volen, uns s'han apuntat només perquè només volen fer hores extres, seria els dies, i això té un preu mensual, i un altre seria els que s'apunten al retent. Qui s'ha apuntat al retent? 8 treballadors de la brigada. Per tant, aquests tindran un fixe. Estem mirant, això és una proposta que fan els mateixos treballadors, nosaltres el que no volíem era un preu de retent més hores segons que estaven, és un preu de retent més una sèrie amb unes hores que estan aquí posades, i sobretot volem que els treballadors de la brigada estiguin contents des de l'Ajuntament i estem posant esforç i llavors també necessitem, ja sap, el vistiplau des de secretaria i des d'intervenció. No sé si amb un informe favorable, però com a mínim que no sigui desfavorable. No té que passar per ple, pot ser amb un decret d'alcaldia i evidentment està exclòs això aquell dia de Sant Joan que se'ls cobra un complement que això no es toca. Però la veritat és que hi ha encara uns diners de capítol 1 destinats a la brigada i que no arribem, en aquests 3 mesos encara no acabem o anirem justos per tenir fins, si ho signem el divendres que ve, que serà 21, serà fins al 21 de setembre. Per tant, seran aquests 3 mesos. Per això l'equívoc que ja hem començat. És veritat que portem com 15 dies negociant fort i que avui al dematí el regidor ha tingut reunió amb ells, sembla que estan d'acord, però ho hem de començar, ho hem d'acabar-ho de lligar abans del cap de setmana perquè ja serviria pel cap de setmana. Celebrarem molt, de veritat, que s'arribi a un port aquesta negociació i a més que tingui continuïtat perquè les actuacions que poden fer al llarg de les 24 hores, els 365 dies de l'any, segur que són importantíssimes. Molt bé, moltes gràcies. Bé, la següent pregunta és: l'empresa Sorea està fent arreu una pujada desmesurada del preu de l'aigua que es tradueix en unes tarifes abusives. Quines gestions pensa fer l'equip de govern per no carregar en els aranyencs amb aquestes tarifes desmesurades? Respon el regidor d'Hisenda. Sí, ja fa uns mesos va sortir una pregunta també d'un grup municipal i puc dir pràcticament el mateix. A veure, Sorea pot fer una proposta de tarifes. Qui l'aprova és el plenari. O sigui, no hi ha cap poble que hagi sigut Sorea que hagi dit jo aplico aquestes tarifes i la gent a pagar. Per tant, és el ple, si més no tal com ho tenim, perquè és un servei municipal d'aigua, el qui estableix. Val a dir això d'aquí que l'aigua té uns components que fa que en la revisió que pugui haver-hi sigui bastant superior que en altres casos. I això, per exemple, vol dir l'electricitat, que ha pujat moltíssim, tots ho sabem que l'electricitat ha pujat i el component del rebut de l'aigua té un component molt alt d'electricitat per les bombes, els dipòsits, l'impulsar l'aigua, no tant pel personal, sinó per l'electricitat, i també pel pagament de l'aigua. O sigui, l'aigua és molt més cara ara que era abans. I això d'aquí, i això fa que el rebut s'haurà de veure reflectit. O sigui, ens ho podrem muntar d'una manera o una altra, a partir d'un bloc que sigui més car, els blocs baixos que sigui més econòmic, però l'electricitat surt molt més cara i l'aigua surt molt més cara, moltíssim més car la compra de l'aigua que fem. Per tant, això o ho paga l'Ajuntament d'unes altres partides, anem a suposar, o haurà de pagar-ho el ciutadà amb els rebuts. A partir d'aquí podem fer algunes combinacions, torno a dir, o blocs, o podem muntar alguns sistemes que ja estem mirant, que pugui haver-hi una quota, una tarifa social per a aquella gent que tenen problemes o que estan
amb una situació econòmica complicada. Vull dir, aquestes alternatives les estem estudiant. I també és veritat que en alguns casos alguns ajuntaments han pleitejat, o Sorea ha pleitejat, els ajuntaments han pleitejat perquè creuen que el que s'està dient o que s'ha acordat no és el que correspon. En aquest sentit, potser no val la pena entrar en detall aquí, però tenim el cas de Canet de Mar i algun altre poble que han dit que no corresponia perquè creuen que s'estava imputant alguna cosa de més que no era la llum i l'aigua i el personal, i per tant això d'aquí alguns han anat a judici. No pateixin que nosaltres mirarem tot i naturalment quan arribi, perquè això arribarà en algun moment o altre, en parlarem tots i haurem de prendre les decisions que s'hi però sí que pensant en que l'impacte sigui el menor possible, però impacte naturalment n'hi haurà, perquè el que nosaltres compràvem a un preu ara és més alt. Bé, en tot cas, el que podríem començar és per sol·licitar una memòria i un estudi econòmic de Sorea per determinar les tarifes del servei municipal. Penso que podríem començar per aquí. I un segon aspecte que m'agradaria afegir-li, quan ha parlat dels components, de l'electricitat i que gira que tomba, jo penso que n'hi ha un de molt important que s'ha anat descuidat i és realment important. La CUP ja vam dir en aquest consistori, hem dit públicament moltes vegades, que la compra d'Aigües Ter Llobregat, la qual ha comprat Agbar i per tant l'ha comprat Sorea, doncs anava acompanyada d'un regalet molt important, que era un deute impressionant. Llavors ja vam dir també en algun moment que aquest deute, evidentment, qui el pagaríem seríem nosaltres, tots plegats, tots els ciutadans i ciutadanes que tenim contractat aquest servei. Per tant, senzillament, explicar que està passant malauradament allò que ja havíem dit que passaria i que, per tant, potser caldrà pleitejar-s'hi realment amb Sorea per intentar defensar-nos. Torno a repetir, o sigui, l'empresa, si actua amb els criteris d'una bona empresa, malgrat tot, ens repercutiria a nosaltres aquests sobrecostos que té. Això tinguem-ho clar, que si aquesta empresa té una electricitat més cara, té uns Aigües Ter Llobregat que se li imputen i té també una aigua més cara, això haurà d'arribar tard o d'hora a nosaltres, al poble d'Arenys de Mar li haurà d'arribar. Aquí el que hem de mirar és com poder-ho fer perquè això sigui amb la gent amb dificultats o que potser no tingui una situació econòmica tan bona com una altra, no facin un ús tan extensiu o abusiu de l'aigua, que quedi més compensat. I aquest és el treball que estem mirant de fer, ja portem algun temps donant-li voltes i que haurem de seure'ns i tots els grups parlar-ne i mirar què podem fer. Bé, en tot cas li agraeixo que intentem trobar la solució, però en tot cas, malauradament, com sempre, quan hi ha privatitzacions, qui paga els plats trencats sempre som els vilatans. La darrera pregunta... Sí. Aquesta pregunta, juntament amb la que parlàvem del semàfor de la part alta de la vila, són aportacions, més d'altres que ja n'hi han sortint en altres plens, que van fer els vilatans que van participar a l'assemblea de zona que van fer el passat dissabte al parc, a la placeta que hi ha en els apartaments Sagrada Família. I la pregunta diu que al carrer Pompeu Fabra, com altres de la vila, hi ha fanals que estan col·locats justament al vell mig de les voreres, no a un costat sinó al mig. Això obstaculitza el pas de cotxets o, per exemple, fins i tot a la gent que van per aigües quan plou. Des de l'equip de govern es té pensat actuar per corregir aquests greuges de mobilitat si s'han detectat? Molt bé, respon el regidor de serveis, senyor Juan Holmans. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, estudiarem aquest cas. Ja haig de dir que ara aquest any serà impossible perquè no està pressupostat, perquè segur que costarà uns diners canviar d'allò que els semàfors o sigui, una altra manera d'il·luminar aquella vorera, però sí que estudiarem el cas i mirarem de fer quina és la millor opció de cara al pressupost 2014, a veure si es pot incloure alguna actuació, ja sigui penjar els fanals a la façana o mirar d'apropar-los més al que és el final de la vorera o alguna actuació que es pugui fer. Gràcies, i fora de ple ja li explicaré més espais en el qual això, el fanal ben bé al vell mig de la vorera. Sàpiga per això, deixi'm-li dir que sabíem que va haver-hi un moment que vam mirar dels fanals i que els fanals en aquella zona tenien que anar enganxats als blocs i els veïns no es van estar d'acord. Vull dir que la solució no és fàcil perquè la vorera és estreta i perquè a les façanes dels veïns tampoc volien que se'ls enganxés la seva façana, però mirarem perquè és un tema per solucionar.
Anem doncs a les preguntes d'Iniciativa Catalunya als Verds. La primera pregunta la pregunta el seu regidor, Josep Anton López. Gràcies, senyor alcalde. Alguns convilatans ens han explicat, i també hem sabut que hi ha alguns no convilatans, visitants que també s'han trobat amb la situació que ara descriuré, que han estat sancionats a la zona blava d'estacionament, han pagat la sanció d'immediat a través de la mateixa màquina dispensadora i tot i així han rebut posteriorment al seu domicili la notificació de la multa requerint-los que la tornin a pagar. Té el govern municipal coneixement d'aquesta situació i pensa fer alguna cosa per tal que això no continuï succeint? Respon la regidora de Governació, senyora Belén Quintero. Gràcies, senyor alcalde. Fa bastants mesos que em va arribar aquesta queixa i em vaig reunir amb Consa, aquí mateix a Arenys, i realment els hi vaig exposar això mateix, que hi havia ciutadans que feien l'anul·lació de denúncia i els hi arribava. Em van presentar un bloc bastant ple d'anul·lacions de denúncies, dels sobrets de les anul·lacions, en el qual el ciutadà no posava dintre el que era la butlleta de la denúncia. I em deia que, clar, sense aquesta butlleta dintre del sobre els és impossible fer aquesta anul·lació. Aquesta va ser ho van demostrar, és a dir, em van ensenyar aquests sobres. No obstant, si segueix passant i que veig que segueix passant, no sé, tornaré a parlar amb ells, però no sé, per fer alguna altra gestió més informativa perquè el vilatà sàpiga que ha de posar sobretot aquesta denúncia dintre del que és el sobret. Aquest és el que em van anar a exposar ells. Gràcies. Jo, en tot cas, que revisin el protocol aquest, perquè en algun cas sabem que inclús el mateix treballador, el mateix vigilant, diguéssim, de la zona blava és el que ajuda a fer els tràmits amb això. Llavors, et quedes un comprovat ben petit que, vaja, que si tens la precaució de guardar-lo bé, però si no, si el perds, clar, et trobes en aquesta situació i dius, Sí, que ens ho havíem parlat, això, que realment el procediment és una mica complicat. Potser haurem de posar-ho sobre la taula i fer, a veure si hi ha algun altre sistema que pugui ser una mica més còmode d'això. En tot cas, tindríem que obligar a Comsa que posés unes enganxines i ho digués, perquè és veritat que aquest Ajuntament, el registre d'entrades, és diari les queixes de gent, una o dues queixes diàries de que han pagat i tenen el comprovant. Llavors el que fa l'Ajuntament és allò que no fa Comsa, que és els serveis jurídics, doncs si hi ha el comprovant del que ho han pagat se'ls hi treu directament, però aquesta feina de sobrecarregar els serveis jurídics no tindria que ser si Comsa actués també de la millor manera. Té tota la raó. Doncs gràcies. La següent pregunta. Ens han arribat també diverses queixes de persones que no han pogut aparcar a diverses places d'aparcament gratuït situades al costat de les farmàcies de la vila i reservades als usuaris que hagin de fer compres urgents de medicaments. Sembla que aquest fet es produeix de manera reiterada. Preguntem al govern quina és la coordinació que s'estableix en aquest àmbit i quin volum de denúncies ha fet la policia local a vehicles que en fan aquest mal ús. Torna a respondre la regidora Belén Quintero. Gràcies, senyor alcalde. El número total de denúncies no el tinc ara mateix, però sí que sé que hi ha una en qüestió, perquè fa 4 dies que he tingut una queixa d'un ciutadà que va estacionar el seu vehicle a l'estació de la farmàcia, o sigui, autoritzat per estacionar per anar a buscar uns medicaments, i el van multar. He demanat explicacions i encara ho tinc que revisar. És a dir, tenim el problema en les dues direccions. Llavors ho traslladaré al sergent perquè a veure com ho podem fer per vigilar-ho més bé o ho traslladaré amb ells perquè facin el que creguin convenient. Bé, següent pregunta. La següent pregunta anava vinculada una mica a la que havien ajuntat abans per parlar de la brigada, el tema de la nau de la brigada. Era que voldríem conèixer si s'ha trobat ja un espai definitiu per a l'organització de la cavalgada de Reis, que recordem que ocupa l'espai annex a la nau de la brigada del Rial de la Tronqueda. L'espai definitiu no l'hem trobat, que des que hem entrat aquest govern, com estic segur que vostès, estan pensant tots a quin lloc pot cabre la cavalcada. Quin és el problema que tenim? Doncs l'alçada de les naus. Hem pensat fins i tot amb la planta baixa de l'Escola dels Colors, no hi cap. Llavors tenim dues opcions. Una és, ja sap que l'actual nau de la brigada hi ha un possible comprador, que és Sorea, que potser fent les obres pertinents de Sorea es vol quedar a la nau, per tant seria que ens deixéssim mantenir un espai allà, per tant també seria amb un petit lloguer, o si no, fins i tot, i vostè sap que a la zona industrial hi ha una empresa
que lloga espais concrets i estem mirant de potser tenir-ho que posar allà si no trobem un espai on es pugui tenir-ho tot l'any per l'alçada i que puguin treballar la gent de la cavalcada. El que és segur és que quan marxem de la cavalcada té que marxar d'allà i per tant tenim dues opcions. Perquè no tenim avui en dia, amb tots els locals que tenim, un local amb l'alçada que ens puguin cabre els 6 o 7 metres que hi ha a la cavalcada. És un tema d'aquells que se sensen del dia que no estigui la brigada, marxarà i no tenim un espai. Per tant, un possible és o mantenir-se allà un cop s'hagi quedat aquesta empresa a la nau de la brigada, o si no, li dic l'empresa, Cuines Fernández, vostè sap que lloga per metres quadrats la seva nau, ho lloguen, està allà un rètol, i seria llogar-los 150 metres, que és on acaben totes les naus de la brigada. Per tant, entenc que s'incrementarà el preu de la nau de la brigada amb l'increment d'un altre lloguer per l'organització. És que no hi ha cap local a Arenys de Mar de 5 metres, no tenim, ho hem de llogar, però clar, estarà en unes bones condicions i estarà tapat i ells podran treballar els 3 mesos que treballen. Tancat el tema? No està, estem negociant a veure què fem. Jo voldria afegir que, tot i el que s'hagi de pagar de lloguer, res comparat amb el que ens costaria si haguéssim de pagar cada any nosaltres la cavalcada de Reis. Des d'aquí agrair a l'OCR per la feina que estan fent i fan una feina que si mai desapareguessin i ho hagués de fer l'Ajuntament, llavors sí que no sabríem com fer-ho i que o sortim nosaltres, tot l'Ajuntament disfressat, no us diré, potser hi ha canalla que ens escolta, o si no serien una gran despesa. En tot cas, tampoc en tinc cap dubte que fan una bona feina i també busquen els recursos necessaris per poder-ho portar endavant i per tant se'ls ha donat tot el suport des de l'Ajuntament, com s'està fent, com s'ha fet i com suposo que es farà. Gràcies. Molt bé, gràcies. Següent pregunta. La setena ja és, diu, preguntem al govern si ja ha fet una valoració pel que fa a la instal·lació de càmeres de videovigilància a la vila i en tot cas ens agradaria conèixer quines són les dades de delinqüència que justifiquen aquest projecte, quin seria el pressupost que s'ha previst per dur-lo a terme, com també la seva extensió, i si s'ha contrastat amb la Comissió de Control dels Dispositius de Videovigilància de Catalunya la seva instal·lació. Miri, li contesto jo mateix. Encara no s'ha tancat el tema de la instal·lació de càmeres. Una és voluntat del govern de posar-les. Això ve perquè en un Consell d'Alcaldes es va comentar que hi ha una sèrie de pobles d'aquí de les contrades que el tenen. Ens van presentar una empresa. Hem vist una empresa que li va mostrar les nostres inquietuds en tant de seguretat, d'incidisme, etc. Ells han fet un estudi sobre el terreny, ens l'han presentat, ens han presentat una sèrie de càmeres, encara no tenim un projecte definitiu, els hem de tornar a veure la setmana que ve, però això no és res més que un començament. M'he entrevistat també amb una altra empresa, perquè al moment això és un tema que si es decideix el govern per inversió, no és que es pugui fer encara ja, es tindrà que esperar l'any que ve. Dos, que això anirà a través de concurs. Això si el govern decideix que hem de posar càmeres a seguretat és un concurs. Per tant, en el moment que nosaltres tinguem clar tots els temes tancats, que segurament seria la setmana que ve, els hi ensenyarem. Però sempre un concurs. I aquesta empresa que voluntàriament ens ha volgut ensenyar el model que tenen, les càmeres, el que fan a Caldes, el que fan a Llavaneres, el que fan a Sant Vicenç de Montalt, és una més que ens ensenya i que no té que ser la guanyadora. Si nosaltres hem contrastat amb la Comissió de Control dels Dispositius, no, perquè la veritat és que aquestes empreses avui en dia són elles les que s'encarreguen absolutament de tots els permisos, de tot el que es necessita. Per tant, avui en dia en aquest sentit no ens tindríem que preocupar. El que sí que ens preocupa és delimitar què és el que va al dispositiu mínim, que és dispositiu mínim, que és el control des de la policia local, i quantes càmeres tindríem que posar com a mínim per un inici. Això va amb una sèrie de fases, però això ens ho hem d'estar mirant i s'ho ha de mirar tot el govern, perquè de fet només m'ho he mirat jo com a alcalde, que rebo la visita i no hem exposat encara en el govern. Molt bé. No sé si saben que no consten d'una avaluació exitosa, ja que no està demostrat que siguin una eina eficaç ni per reduir la delinqüència i que en tot cas el que fa és simplement desplaçar el delicte o l'enregistren.
I en tot cas, no sé si saben que a Sant Cugat l'Observatori Sociològic va fer una enquesta perquè allà s'hi van implantar i va resultar ser l'actuació pitjor valorada per la ciutadania. I ja permeti'm, ja a nivell ideològic, allò de, com que és de moda un programa de televisió, allò del Gran Germà, que a la plaça George Orwell, l'escriptor del Gran Germà precisament, es denunciava també l'ús de càmeres. No, vull dir que també tinguem en compte què en pensen els ciutadans, el nivell d'intimitat i el nivell de protecció de dades i si aquesta implantació d'un projecte com aquest també posem-lo sobre la taula i a nosaltres també ens agradaria, en tot cas, dir la nostra. Evidentment. Gràcies. I a vostès ja s'han Cugat, que no els hi pot haver agradat. A Caldes hi ha urbanitzacions que els robatoris des que tenen càmera ha baixat a 0. Això també els hi podem demostrar. Per tant, ja sap que s'hauran pots i en contres. No lliga amb els meus informes. I que és un tema que segur... Jo tinc un d'escolatllari, que és molt bo aquest. Jo no arribo tant, jo des del meu despatx arribo a Caldes, però bé, evidentment... No, és un tema que m'ha agradat, de mira. Molt bé. Doncs un informe d'Escola Llara diu que revela que tan sols es deté un criminal a l'any cada 1.000 càmeres de vigilància. Tindrem que fer venir el senyor Cameron perquè diu coses molt interessants últimament. El tema d'Escola Llara el lligo amb el de la policia d'Arenys. Sí. Què diu la policia d'Arenys, a banda que el govern políticament o electoralment ho vulgui tirar endavant? La policia ho veu necessari? Justifica el nivell de seguretat o d'inseguretat arenyenca quan sempre se'ns ha dit que estem en uns nivells per sota del normal? Vostè ja sap que avui en dia a Arenys de Mar tenim la sort que no tenim gaire robatoris, molt més incivisme i el que fan aquestes càmeres no la graven tot. Evidentment que graven, però ningú ho està veient. Si hi ha un robatori, si hi ha un problema en una zona, el que fan és rebobinar l'hora per veure quin cotxe ha passat, qui ha sigut la incidència. Per tant, no és allò, no ens hem de pintar els llavis cada dia per passar per la riera perquè no ens estaran mirant en tota l'estona. En tot cas, deixin que no tenim res concret, que ens ho hem d'estudiar i que a vegades el tema de seguretat és important en els moments que corren també. Sí, però seguretat lògica, raonable i... No, sigui com sigui, reitero que ens apuntem si de cas en aquest debat i també argumentar com veiem aquest tema. Anem ja per la darrera, per tancar. Ens agradaria conèixer quin és el cost del Cercavila Riera d'Espriu, la festa dels mots que coordina el grup Comediants i que s'ha programat pel proper diumenge 7 de juliol a la Riera. Voldríem saber també quin és el nivell d'implicació de les diverses entitats i col·lectius que hi prendran part. Molt bé, moltes gràcies. El respon el regidor de Cultura, senyor Joan Miquel Llodrà. Moltes gràcies, alcalde. Bona nit. Doncs des de l'any Espriu sempre hem tingut molt clar que havíem de fer algun acte que suposés la participació de tot Arenys, activament i passivament, per la gent que hi participés i per la gent que s'ho mirés. Així com el concert que organitza Lluís Danés només serà per aquella gent que s'ho pugui pagar, si ho vol veure en directe, o si no, s'ho podrà veure des de casa, vam pensar que organitzar una cavalcada, una desfilada, més aviat dit, una desfilada a la Riera d'Espriu, seria molt bona idea. Gairebé es pot dir que Comediants i Ajuntament van anar a l'hora, ens vam trobar i ja fa mesos que s'està treballant. No revelaré ara en què consistirà aquesta desfilada, aquesta Riera d'Espriu, però sí que el cost és 35.000 euros més IVA. Un cost al qual s'ha arribat, després s'ha de dir i s'ha d'agrair a les gestions que ha dut a terme l'alcalde, perquè la quantitat que demanava Comediants era molt alta. Comediants, per aquest preu, posa l'idea, la realització, la coordinació, la direcció, personal tècnic, vestuari, carrosses, sonorització, tota una sèrie de material que vostè, que ha estat regidora de Cultura, sabrà que seran pocs el benefici econòmic que Comediants tregui amb aquesta quantitat que li he dit. Tot i així, també ens hem compromès a l'Ajuntament a pagar una assegurança per tota la gent que col·laborarà de més en aquesta rierada i que no forma part de l'equip de Comediants. Aquí també respon la seva pregunta. La rebuda per part de les associacions d'Arenys ha estat força positiva i segur que a mesura que passin els dies, fins al dia 7, encara serà més. Hi participa tant l'organització de la cavalcada de Reis, l'OCR,
hi participa l'Escola de Música amb totes les seves seccions, des de la batucada, des del cor infantil, la banda, etc. Hi participa tot el col·lectiu que fa la Pesta, hi participa els Seràfics, hi participa l'Escola de Dansa d'Arenys, a banda de molts altres individus, persones d'Arenys, que participaran, estaran o a l'espectacle o dins l'espectacle. Així també mateix vull dir, ara que em ve al cap, que l'Ajuntament col·laborarà amb aquesta desfilada logísticament, facilitant espais en els quals podrà treballar i també facilitant perquè tota aquesta infraestructura interna vagi endavant. Jo crec que serà una experiència fantàstica, no només per qui passivament observi aquest espectacle, sinó perquè hi participi, perquè treballar al llarg d'un mes, potser no tant, amb comedians, per molta gent que es dedica al món de l'espectacle arenys, sens dubte serà una experiència molt i molt profitosa. A banda que serà la gran oportunitat que tindrem tots per acabar de conèixer la figura d'Espriu. D'acord, jo en tot cas no, només posar en dubte, i també una mica per impressions que ens han arribat de gent pertanyent a totes aquestes entitats o col·lectius que vostè esmentava, que una mica la visió que n'estan obtenint és que comedians és el que cobra, però que en canvi posa recursos, per exemple, de persones posa molt poca gent i que en canvi tot el treball gros, fort, important, el fa la gent de les entitats d'Arenys, quan el cobrament, que ningú demana diners, però que el plat fort del pressupost se l'emporta la gent de comedians. Potser deien que haguéssim pogut gestionar nosaltres aquesta quantitat tan important de diners, probablement des d'una visió molt més local i amb molta més il·lusió, amb molts més mitjans i potser fins i tot ens haguessin quedat. Això, senyora Roig, és molt fàcil de dir. Si vostè es compromet a dur endavant, doncs jo per l'any que ve, 2014, 1714, li demano que organitzi un desembarcament de les tropes a Arenys. Vull dir, jo encantadíssim. Si vostè s'encarrega i vostè gestiona tot això, jo encantadíssim. Sí, a l'acostar-se. Perdoneu. A veure, ho trobo totalment legítim que hi hagi gent que potser vegi comedians amb molts diners i els treballen els altres, cosa que no és veritat. Comedians fa més de 3 mesos que està treballant en això i posarà un equip tècnic molt qualificat, que tots coneixem, i a veure, que la gent digui aquí estem treballant i s'ho paga comedians, ja li dic que és molt legítim, també s'ha d'agafar amb pinces, a vegades la informació que vostès ens aporten, perquè aquests alguns, molta gent, aquest ens ha dit, sempre vostès, sempre ho hem de tenir això és molt relatiu, per tots plegats, però també dir-li que els grans actes que s'han celebrat al país, en aquest país, sempre ha estat gràcies al voluntariat i a la gent que hi ha treballat de manera voluntària, i així serà el que passarà amb la desfilada Espriu, amb tot el feedback que he rebut, totes les reaccions que han rebut, a cap m'ha arribat això. La gent està molt contenta i té ganes de treballar. Per tant... No poso un dubte que el voluntariat, sortosament en tenim, que el país avanci i que es facin coses i que la vida cultural, la social i l'esportiva arenyenca sigui tan rica com és. Però, sisplau, no tregui importància a les percepcions que ens arriben, perquè també nosaltres escoltem, parlem amb moltíssima gent i aquesta ens ha arribat concretament i de bastanta gent. Vull dir que jo crec que treure o desmitificar, que avui vostè ens hagi explicat realment com funciona, és important perquè la gent que ens pugui estar escoltant i que diuen, caram, 35.000 euros per un any més, que ja en portem gastats per l'any Espriu més no sé quant més, doncs que sàpiga exactament en què consistirà i aquesta implicació real que vostè ens diu que existeix i que evidentment que ens creiem i que compartim i que hi estem d'acord, però que no cal que sigui pejoratiu em dir que les nostres impressions no cal ni tenir-les en compte o que les relativitza perquè són reals. No, soc objectiu, simplement. Soc objectiu. Si té tanta gent que li fa aquest comentari, sap que jo estic a la regidoria moltes més hores de la que em toca estar-hi, no he tancat mai la porta a ningú
i que vinguin a dir-m'ho i que jo els explico i parlem i amb números es pot veure. I la gent veurà que aquesta quantitat que he dit, 35.000 euros més IVA, si comparem amb altres activitats que es duen o s'han dut a terme a Arenys en altres ocasions, veurem que és una quantitat que, a més, recuperarem, o en el sentit de que hi ha 25.000 euros aproximadament de subvenció de la Diputació de Barcelona, més la col·laboració de Comsa. Per tant, això cal tenir-ho en compte. Però li reitero que si vostè rep aquestes queixes o aquests comentaris, me'ls envia a mi i jo encantadíssim, jo rebo a tothom a la meva regidoria. Molt bé. I quan el repte que m'ha posat per presentar-li un projecte del 1714 amb aquests 35.000 euros, no dubti que m'ho repenso. No li he parlat de números, no li he parlat de números. Vostè m'ha dit que des d'Arenys es podria fer això per una quantitat inferior. Doncs per això l'animo. A veure, això és un repte. Fer-ho una bona... amb menys diners. Ho tindrem en compte. Gràcies. Deixi'm-li dir que semblen 35.000 euros més IVA que l'Ajuntament d'Arenys de Mar no posa, que nosaltres ho rebem per subvenció. I dos, sàpiguen que les negociacions amb comediants han sigut duríssimes perquè d'un mes cap aquí han volgut fer allò que diuen ells fitxa tècnica i ens volien encolomar el que no està escrit i que ens hi hem negat. O sigui, va haver-hi un moment que em vaig aixecar jo fa una setmana de la taula i vaig dir no posem ni un duro aquí. I me vaig aixecar i van venir, bueno, doncs ja ho fem. Sàpiguen que han estat... L'any passat van estar amb això del centenari de la Constitució espanyola, la Pepa, allò de Cádiz, i els hi van cobrar pel mateix espectacle d'aquí, no el mateix pels que hi hauran i per l'estona, 120.000 euros. Vull dir que jo crec que perquè estan aquí al cantó, però que traurem un espectacle a Arenys de Mar, que ens posaran al mapa, si és que ja no hi som, però que la veritat és que cal... Deixa'm-ho posar en bandeja. S'està tornant socialista vostè, Miri, és que el roce fa el carinyo, sap? Molt bé. Una nota frívola final, però me l'ha posat així. Molt bé, veu? Això li passa per no voler pactar amb mi als principis de... D'això m'és fet ecosocialista. Ni principis, ni mitjans, ni finals. Molt bé. Moltes gràcies. Acabem, doncs, les preguntes. Fem un recés de 5 minuts i començaríem amb les 5 mocions que ens queden.